Molt bé, gràcies. Sí, soc mestra d'educació infantil. Sí, sí, tens l'edat de 3, 4 i 5 anys d'infants. Una edat molt agraïda, molt emocionant. Va ser per un fill meu, que tenia l'edat adolescent de 12-13 anys, el qual va tenir una mort súbita. I arrel d'aquest fet, i gràcies a Déu va anar bé, va estar molt greu, però es va recuperar, doncs ja va ser començar a investigar quina malaltia teníem i qui la tenia de la família. En aquell moment ja es tenia nom la malaltia, perquè de fet mon pare es va morir fa 30 anys, llavors se deia d'un infart o d'una embòlia, llavors ja tenia un nom, però tots passaren per les proves, perquè clar, ells els ha servit per també fer uns estudis que han arribat en la nostra família i d'altres famílies, han arribat a aquesta conclusió, que Pollença és un niu, és un foc d'aquesta. Clar, aquestes vegades jo me quedava més que les meves amigues quan anàvem en bicicleta o quan anàvem a Puig. Les veia més actives i això. Però quan tu vius amb aquest problema i no ho saps que tens aquest problema, t'acostumes a viure a les mancances que tens sense posar-los nom. Llavors els xiquis ja els posen noms i els hi trobes un perquè. Més endavant ja se va produir una mancança, un minvament de salut, unes arrítmies, tot això gros, va arribar un moment que la salut era molt fluixeta. Sí, un moment que tu penses que ja no hi ha solució, perquè ni tan sols el que t'agrada més en aquesta vida que és anar a fer feina i que t'alegra de matí encara que cap vespres els hagis de passar estirada en un llit, saps que no pots fer ni això. Llavors sí, se m'obri com una finestra i tenim una solució, que és un trasplantament, que és una cosa que sempre ho he sentit com a molt llunyana, no? Però que és una solució i és una alegria, no ho vius com una por. I quan me varen cridar, jo m'havien posat per desembre en llista d'espera i em varen cridar el 7 de juliol. I quan ja fos el telèfon i te diuen Rosa, demà o passat demà has de ser aquí, te pega un nerviós, una alegria i una por i un de tot, unes emocions totes surten. I clar, i crides allò, el primer lloc que vaig cridar, no me'n recordo bé, deia ser elles. I clar, i elles en un dia ja tenien pis, ja tenien vols, ja tenien la direcció amb la que havien de xerrar, ja ho tenien tot. I tu fas una barata i parteixes. Ara per ells són jo, però a Pollença hi ha bastanta de gent afectada i que han empleat aquest servici d'ara. Hi ha diferents trasplantats i en llista d'espera que també hi hauran d'anar. I que feien revisions tota la vida, perquè tota la vida tenim un llaç amb Barcelona. Hi ha 2 dies al mes que són significatius per jo, que hi ha de més. No sé si se m'arribarà a passar. Però són dia 13 i dia 14. Jo dia 13 me cridaven a les 7 de cada vespre. Quan me feien un trasplantament va ser dia 14, perquè ja era la 1 de la matinada i tal. Clar, dia 13 jo sempre penso que hi ha una família que plora i que està trista, no? Estic agraïda a tot, a la vida, a tot. I des d'aquí també vull donar moltes gràcies a Pollença sencer, perquè vos puc dir que Pollença és solidari. I jo m'he sentit molt estimada, molt recolzada, ajudada a nivell de tecnologies, de Facebook i de WhatsApp, i això m'he sentit molt acompanyada, no? I llavors, ja t'he dit, molta d'empatia de part de tota la gent, no en diré cap, perquè tampoc no em vull jo dir cap, molt especial a un grup d'infants i de pares de Costa i Llobera, de res que vaig tenir, que la veritat és que s'han portat molt bé. I en Joan Comas ens va oferir la possibilitat de fer un concert solidari ara on cantassen les corals, l'Escolania de Llut i la coral de Lituània. I m'agradaria que la gent vingués a col·laborar, perquè clar, jo els vaig dir a dalt el que pugui, jo vos ajudaré, ja que m'heu ajudat això. I res, dia 24 de setembre, en un convent, a les 8 del vespre, serà aquesta coral. Ens agradaria omplir el convent.
Sí, la vida ha de seguir, la vida és preciosa i l'hem de seguir. Sí, sí, és un moment ara un poc complicat.